Dani, continuem al magazín parlant d'història i ho fem de la mà de Frederica Parisi. Ell és historiador, doctor en història medieval i a més és professor a la Universitat de Lleida. Frederica Parisi, molt bona vesprada. Bona vesprada, un plaer estar així. Parlem amb vostè perquè és que ha descobert l'origen de la moreria de Gandia. Conta'ns. Bé, la veritat és que és el resultat d'un treball d'investigació que veurà la llum en un proper llibre que està preparant-se i que coordina l'historiador també de Gandia, Ferran García Oliver, i que pretén ser un homenatge al malaurat Vicent Olaso, i en aquest sentit doncs, és el resultat d'una investigació que no només analitza l'origen. És veritat que la notícia s'ha centrat en el moment de l'origen, però analitza tota l'evolució de la moreria al llarg de la baixada mitjana, des del segle XIV fins al segle XVI. Fins al moment sabem algunes dades, com que el barri del Raval de Gandia tenia un origen cristià o que va ser gràcies al duc Alfons el Vell que es va convertir en moreria. El que no sabíem fins ara era la data. Ha sigut difícil, suposa, arribar a aquest descobriment. Bé, en realitat, els historiadors no ens fixem tant en les dates com en els processos històrics, no? El que passa és que, clar, sempre necessites un punt de referència, un lloc i un dia, i si hem de triar un dia de creació de la moreria, aquest havia de ser el 10 de maig. Per què? Perquè aquest dia Alfons el Vell va atorgar les ordenances, els establiments que havien de regir la vida de les famílies que hi havia. En aquest sentit, el que vull remarcar és que la creació de la moreria no és d'un dia per a un altre, sinó que és el resultat d'un procés que s'allarga en el temps, de 3, 4, 5 anys, i que ja venia darrere, ja venia d'abans d'aquest 10 de maig i continua després del 10 de maig. Llavors, el cas és que cap als anys 60, inicis dels anys 60, 1360 o per ahir, Alfons el Vell degué comprar les cases a les famílies cristianes que hi havia, degué començar el procés d'assentament de famílies musulmanes i 10 de maig de 1362 els dona ja, com dic, aquests establiments que serviran per a ordenar la vida urbana dins de la moreria. Aleshores, 10 de maig de 1362. De fet, aquest darrer cap de setmana es complien 658 anys d'aquest origen, aquesta creació de la moreria. Sí, efectivament. I com vaig comentar en les xarxes socials, és molt curiós perquè al mateix temps que Alfons el Vell estava, com dic, signant aquestes ordenances per a la moreria, no molt lluny d'allí, a la Casa de la Vila, que és el president de l'Ajuntament, estava fent-se una còpia d'un privilegi atorgat de Jaume I en 1254, que ben bé podem considerar com el fundacional de la vila de Gandia. De manera que el 10 de maig és una data significativa per a Gandia, perquè aquell 10 de maig de 1362 doncs, varen ocórrer molts esdeveniments que tenen molt a veure amb la nostra memòria col·lectiva. Un és la moreria i l'altre, com dic, aquest privilegi de Jaume I. I com comentaves, no, la creació de la moreria va ser gràcies a que el duc Alfons el Vell va comprar aquestes cases perquè les habitaren els musulmans. Quin era l'interès de que vingueren ells? L'interès no només d'Alfons el Vell, sinó de bona part de la noblesa, radicava en que els musulmans estaven sotmesos a una tributació molt més elevada que no la dels cristians. De manera que era una font de renda, d'ingressos senyorials molt sucosos i que, clar, hem de tindre en compte, a més, que els volts de 1360 estava ocorrent arreu de la Corona d'Aragó una guerra contra Castella, que precisament les terres d'Alfons el Vell van ser gran damnificades, no? I això va generar doncs, molta mobilitat. Jo crec que el futur duc, perquè en aquest moment encara no era duc, el futur duc degué copsar aquesta mobilitat de musulmans i aprofitar per a assentar algunes famílies en un barri que ja existia fora de les muralles de la vila i que, per tant, li oferia l'oportunitat d'incrementar els seus ingressos. Frederic, no sé si ens podria fer una radiografia del que era el barri del Raval en 1362 i retrocedirem 658 anys enrere. Què és el que hi hauria, què és el que hi havia, com era la vida ahir? Bé, en aquests moments, pel que sabem, són 4 o 5 documents, no són més, no tenim molta més informació, però pel que diuen aquests 4 o 5 documents,
sabent que la moreria estava transformant-se, no? Cal tenir en compte que com que els que hi havien abans eren cristians i pertanyien, ja tenien el seu espai religiós, que era la seu, llavors allí no hi havia cap element religiós. Calgué construir-ne de nou i això, en 1362 sabem que estaven construint-se una mesquita que molt probablement és la mesquita ocupava més o menys el solar de l'antiga església de Sant Josep, no l'actual. Sabem pels documents també que hi havia un forn, que hi havia un almacerat de cera, que estava projectada la construcció d'uns banys, amb la qual cosa, en definitiva, el que suggereixen els documents és que es tractava d'una moreria, però Alfons el Vell em fa la impressió de que tenia la intenció de construir una moreria amb força dinàmica, força això, que atraiera no només que fos un punt de referència no només per als musulmans de l'Horta de Gandia, sinó per als del conjunt del país. Frederic, en l'estudi també reflexa una forta presència dels artesans, no?, en la moreria de Gandia. Sí, i de fet, probablement siga una de les particularitats de la moreria de Gandia, perquè normalment les moreries allotjaven a mà d'obra a jornalers que treballaven en les terres dels prohoms cristians, però és que en el cas de Gandia, que ja estava envoltada d'alqueries, doncs esta funció la complien les famílies que vivien en aquestes alqueries, com Penyeto, per exemple. Per tant, la moreria de Gandia va néixer des del principi amb un marcat perfil industrial dedicat doncs, això, a l'elaboració de cera, a l'elaboració al treball amb peix, amb distintes manufactures. De fet, podria ser, és una hipòtesi, que fins i tot hi hagués un trapig que no teníem documentat fins ara, és només un plantejament que s'haurà de confirmar en futurs anys, però diversos indicadors suggereixen això, no? Que la moreria de Gandia tenia un marcat perfil artesanal, industrial, manufacturer, en definitiva. I, Frederic, com eren aquestes relacions entre cristians i musulmans? Bé, doncs eren relacions marcades per la quotidianitat, és a dir, i unes relacions també, cal dir-ho, desiguals. A partir d'ahir doncs, hi havia contactes comercials, econòmics, socials, però per la nit cadascú a dormir a sa casa, per dir-ho d'alguna manera, no? I un bon exemple d'aquestes relacions i d'aquestes complicitats, insistisc, desiguals, perquè no podem oblidar que al cap i a la fi els musulmans eren una societat vençuda. Aquestes relacions desiguals, un bon testimoni d'aquestes complicitats, com dia, és en el moment, evidencien en el moment de les germanies. Quan arriben els agermanats a Gandia, el primer que fan és anar a la moreria i moltes famílies de musulmans busquen refugi i són acollides per veïns de la pròpia vila que els acullen en les seues cases i que d'esta manera tracten de protegir-los. És un moment molt tens, és un moment molt violent. De fet, alguns testimonis declaren doncs, això, no? Com els agermanats, un dels agermanats li arranca una arracada a una mora i li agarra tota l'orella i fa sang, no? Vull dir, és un moment molt tens, però que quotidianament doncs, hi havia moments de tensió. No hem d'oblidar que al cap i a la fi els musulmans eren vistos com a infidels i que doncs, les autoritats cristianes volien tindre sota el seu control polític, econòmic i social a aquest grup de gent que no deixaven de ser diferents. I ja, Frederic, per últim, tota aquesta investigació, tot aquest estudi forma part d'un llibre sobre la història medieval de la Safor, com comentaves al principi, que anava a veure la llum aquestes properes setmanes, però degut al coronavirus, com moltes altres coses, s'ha hagut d'ajornar. Sí, bueno, com ho dia abans, és un llibre en què participa el bo i millor del medievalisme valencià per retre un sentit homenatge al malaurat Vicent Olaso. I jo crec que li haurà agradat aquest llibre, crec que li agradarà, perquè, almenys jo parlo des del meu treball, el meu treball és molt deudor de les investigacions que va fer Vicent i crec que això se sentiria
deu sentir-se orgullós del treball que hem fet. Esperem que així siga. Federic Aparici, historiador, doctor en Història Medieval i professor de la Universitat de Lleida, moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres al magazine i per haver-nos contat un poquet més de la història de Gandia. Molt bé, un plaer, com sempre. Gràcies. Gràcies.